Per triar batxillerat ja ens estem encaminant cap on volem anar. És totalment normal si tenim dubtes o no sabem per on tirar. Us ajudo a triar modalitat de batxillerat. És important saber detectar allò que més t'agrada estudiar o que et resulta més fàcil, descartant aquelles que tens clar que no. Les matemàtiques jo ni me les vaig plantejar. Tens la gran sort de saber què vols fer després de batxillerat, tens molt fàcil. Pots agafar directament la taula de ponderacions i aquelles matèries que et comptaran més a l'hora de fer la selectivitat i ja ho tens. Allà ja sabràs quin batxillerat fer. A la gent que no té la sort de tenir tan clar què vol fer amb la seva vida, la cosa es complica una mica més. Si estàs entre diverses opcions de carrera, pots analitzar les ponderacions de cada una i mirar si les que et compten més coincideixen. Ara, si no tens ni idea de quin fer, és el batxillerat que menys portes et tanqui. I pots fer 3 coses que et poden anar molt bé. Des d'orientació que et digui quin tipus d'estudi s'adapta més als teus gustos. Per exemple, a la web de Preparats en podeu trobar un. Parla amb algú que hagi fet batxillerat i t'expliqui la seva experiència, nivell d'exigència i com ho van viure. En germanes, amistats, coneguts, dona igual qui sigui. I preguntar-nos com i on ens veiem a nivell laboral en un futur, sense agobiar-se que no cal planificar-ho tot. A l'hora de decidir batxillerat ens fa molta por equivocar-nos. Mai és tard per canviar.